que avui vos vull presentar a Jesús Soriano. Molt bon dia. Hola, buenas, ¿qué tal? És campió júnior de slalom, que és una modalitat d'automobilisme esportiu. Exacte. Diego, prepara't, espera que el conegues, que és veí del teu poble. A mi m'agradaria que ens contés, bueno, primer que res d'enhorabona, perquè ja eres guanyadora a falta d'una carrera. Exacte. Com vas començar en este món? Pues tot comença la temporada passada. Nosaltres fundarem un equip en la Universitat Politècnica de València, Rally UPV, se deia este equip, i la universitat ens dona un pressupost xicotet, comprarem un cotxe i començarem a competir a nivell federació. Vull dir, ens clavarem directament en tot el meollo i començarem a competir. Vam fer tota la temporada de ral·lis i com no teníem prou, farem també la temporada d'eslàloms, on la temporada passada ja vaig quedar tercer, però sí que és veritat que duiem un cotxe prou basiquet. Entonces, l'eslàlom consisteix en proves cronometrades, en circuits, són proves d'habilitat, on tenim conos, aigua, terra, i tenim que derrapar, tirar de freno de mà, esquivar obstacles. Entonces, este és el cotxe que estic gastant per eslàloms, és un cotxe de sèrie, vol dir que pots circular per el carrer, com el cotxe del teu veí o de la teua tia, és un cotxe completament normal. L'únic... Però estic un incís, Jesús, perquè clar, tu acabes la uni, tu acabes ja, deixes aquest equip i dius, jo vull apostar per això. Clar. I ahí és quan arriba ja este cotxe sorgeix d'això, d'haver creat l'any anterior, el 2022, un equip de rally. Jo ja no estic estudiant a la universitat perquè he acabat els meus estudis d'enginyeria electrònica i a mi me pica molt este món, entonces decidís comprar, adquirir este cotxe. Sí que és veritat que ara me toca anar per mi mateix en este camí, ja no tenim a la universitat com a sponsor, com a patrocini, entonces anem poquet a poquet. Esta temporada hem decidit córrer en eslàlom soles, que és el més econòmic, és la iniciació dins del món de competició, i com podeu veure és un cotxe completament de sèrie. Sí que duguem un arnès perquè la federació ens ho permetís per estar un poquet més agarrats i no anar-se'n en les curves, i alguna modificació com per exemple el volant, però són cotxes completament de sèrie. Primera temporada, però de moment el resultat molt positiu perquè a falta d'una carrera ja has guanyat el campionat. Sí, la veritat és que este cotxe no és un cotxe pensat per slalom. En slalom solen gastar cotxes xicotets, pues un Renault Clio, 4K, però clar, jo ja pensant en el futur, este cotxe a mi m'agradaria fer-lo per a rally. Entonces vaig dir, vaig a córrer en este cotxe i ja està. La sorpresa, o bueno, al final també pues uno està content, que és que vaig primer bueno, més que anar primer, ja he guanyat la categoria júnior, que és un premi de la federació per a menors de 25 anys, i a falta una carrera, pues soc ja el campió. Eres el campió, però a veure, o sigui, l'any passat vas començar a córrer, este any és la teva segona temporada, però tu abans ja, no sé, feies karting, feies alguna cosa semblant? No feia res. Sí que és veritat que en el món de la competició recomanen a partir de 4-5 anys apuntar els xiquets a karting, després anar pujant de categoria, no és el meu cas. A mi, per exemple, pues, sempre he sigut d'anar a banda, soc músic, i això ha sigut la meva afició de xicotet. En la meva família ningú està relacionat en el món de l'automobilisme. Entonces, per mi també ha sigut un poquet difícil començar en este món, però vaig començar l'any passat i este any la veritat és que pues, estic evolucionant d'una manera molt favorable. Sí, talent i ocult. Sí. Jesús, ens has ensenyat un dels vehicles, però estic en esta exposició que has muntat així, dos més. Són importants per a tu també, clar. Sí. Podem veure així el Fiat Punto HGT de la federació. De fet, així teniu la rotulació del Premi Junior Slalom. Això és més important, a veure, que es vega bé. Clara, mostra-ho bé. Exacte. Este cotxe al final és un premi de la federació per haver guanyat el campionat d'eslàlom júnior. És un premi que la federació planteja per a potenciar el talent dels joves pilots i consta de dos premis realment. Uno és córrer una prova a meitat temporada en este cotxe, tots els gastos pagats, vull dir, jo el dia de la carrera vaig anar allí, m'enugaren en el cotxe, me feren el dinar, no me vaig tenir que preocupar de res i el cotxe ja és un cotxe de competició. I el segon premi, que ja serà a final de temporada, serà córrer la Puig al Garbí, que aquest any és la 49 edició, una prova molt coneguda en la comunitat valenciana, en este cotxe també. A veure, este cotxe dista molt del que ens han ensenyat abans? Sí, clar, podem veure l'interior i no té res que veure. És un cotxe que primer ja destaca la jaula antivuelco. Això se l'ho fica tots els cotxes ja de competició homologats per la Federació Espanyola de l'Automobilisme,
per a que en cas de que tinguem un accident el cotxe no s'aixafe. Al dur les barres tenim que dur casco i també un hands, un sistema de retenció per al coll, i si se fijeu tot el cotxe va buidat. Sols tenim puesto per al piloto. Per què? Perquè en aquestes proves no duguen copiloto. I tenim també un sistema d'extinció manual en cas de que se produirà algun tipus de foc dins de l'habitàcul. Estos vehicles son, ya vas a ir para tú sols para que conduïsques tu, però sin embargo este que tenim així sí que va en pilot i copilot. Si vols ens prenem posició, jo vaig a fer de copilot, a veure. Que este cotxe ja ens avançava que dista prou de la resta que ens has ensenyat. Ja per entrar és un poc complicat, Jesús? Sí, n'hi ha que agarrar-se de les barres i entrar com si fores un monet. Vaig a provar. Està Cíntia pujant al cotxe, estimades oyentes. Si voleu veure, poseu l'streaming, que està clara i càmera en mà. Pot passar així? Pues així poden passar unes 12 hores fàcilment. La veritat és que un rally és de les proves més dures, dura des de les 8 del matí fins a les 9 de la nit, i mengem així, dormim així. Sí, tot. No parem en tot el dia, perquè tenim a lo millor 10-11 tramos cronometrats i per a transportar-nos d'un tramo cronometrat a l'altre tenim que anar conduint també. Entonces, passem tot el dia dins del cotxe. I així, clar, vas acompanyat. Així la confiança en el teu copilot ha de ser cega. Exacte, així en comparació a un altre cotxe que acabem de veure, portem ja un copilot perquè la ruta és tan llarga que el pilot soles no pot saber-se-la de memòria. Entonces, duguem un copilot, jo diria que és la persona més important en un rally, ja que té que aprendre's de memòria tots els tramos, totes les indicacions, i al final jo quan entre a una curva a 150 per hora és perquè estic confiant en la informació que m'ha transmitit. Si el copilot s'enganya i en vez d'una curva oberta és una curva tancada, pues el resultat és complicat. Clar, tenint en compte tota la complicació, això s'entrena, Jesús? Clar, és un tema un poc peliagut en el món dels ral·lis. Un rally no se pot entrenar mai. Per què? Perquè per les carreteres tenim que complir les normes de circulació. Sí que podem anar, la federació mos deixa en horari estipulat anar a reconèixer. Què vol dir això? Anar complint les normes de circulació i prendre notes, perquè nosaltres, el copilot, quan anem a reconèixer, porta notes. Però no podem entrenar. Podem anar a un circuit, tenim simuladors en casa, però està prohibit entrenar. Entonces, el dia del rally anem de primeres, no sabem en el que els anem a trobar. M'has mostrat 3 cotxes, anem a eixir, si et sembla. A veure si puc eixir primer. Perquè ens ha mostrat 3 vehicles, Jesús, però hi ha un molt important d'aquesta temporada que encara no el tens així, i és que tu en aquesta temporada participaràs en el circuit del Jarama per tal de representar a Espanya a les Olimpiades de 2024. Sí, a veure, com és això? Pues mira, ja no teníem prou events i diguem, anem a apuntar-nos a les proves per a la selecció espanyola en València, se feren en Xeste, i la veritat és que jo estava molt il·lusionat, vaig quedar en primera posició davant de més de 50 candidats, i això vol dir que passe a la final de Jarama en Madrid, on el guanyador representarà a la selecció espanyola en els FIA Motorsport Games de 2024, que podem dir que són les Olimpiades del món del motor. O sigui, tot això en 2 anys que portes com a pilot, o sigui, vamos, en 10 anys on estaràs? Sí, sí que és veritat que a vegades és difícil d'assimilar i uno no se fa la idea de hasta on pot aplegar. També és veritat que jo vull ser realista. El meu objectiu és que tinga coste zero. Vull dir, que no me coste diners, perquè per desgràcia el món de l'automobilisme és molt car i també és veritat que n'hi ha pilots que el seu somni és guanyar diners, viure d'això. Jo penso que és un poc difícil, però el meu objectiu és que no me coste diners esta passió. Jesús, en les teues carreres, òbviament el vehicle és molt important, però també el suport de la teva família, que les veig així a veure. La mare i la germana, bon dia, xiques. Les sufridores. Com ho viu vosaltres? Ai, doncs bé, mira, jo ja no m'aclarís, que slalom, rally, pujaes, baixaes, jo ja no sé el que... Què tal dia corre? Ah, doncs va, ala, anem, si podem, anem. Suport és total, clar. Ai, veig En el que- xiquet, vamos, clar, em fa clar. falta. El mono, el no sé què, això, lo altre, menjar, tot. Ja m'han xivat per així que la fan número 1 és la germana. Sí. Què significa Jesús per a tu? Ai, que molt bé, que córrega. També molt a prop la vostra família. L'acompanyo, ja vos estem veient en un dia com avui. Això de patir és inevitable, supose. Sí, sí. Jo la primera vegada que quan corria en un cotxe així més vell i tal, en la universitat pega una revolta i es comença a eixir-li la gasolina per ell. Però jo, però això, és que és tan
amb ell que no trobem tapons. Jo dic, home, fica-li una bolsa plàstic. Els tractors tota la vida fica una bolsa de plàstic. Pues jo me n'anilla. Jo ja m'imaginava tot això, encès en flama. Jo dic, mira, me'n vaig. Clar, ell ho viu i ho conta en naturalitat, però xoca. Claro, però bueno, bé. Patiment, no? Sí. De moment està aconseguint gran coses i sols en 2 anys que porta el primer ja pel seu compte. Què li augureu al vostre xiquet? Pues no ho sé, home, la veritat, això, que li augurem, pues que vaig a tot bé, com ha anat estar ara, i en això prou. La veritat, sí. Ja veiem també els trofeus, Jesús, que estan per així exposats, i també tota la teua equipació, que això també és part fonamental, a banda del vehicle, del suport i de tot. Esta és una part també essencial. Sí, així podeu veure la vestimenta típica del piloto. Tenim per un costat els botins ignífugs, a prova de foc, el mono també és ignífug, a prova de foc, i a més dugam roba interior ignífuga, dugam una espècie de calzoncillos, pantalons interiors, calcetins ignífugos i camiseta ignífuga. A més dugam el casco, este és d'eslàlom, però el casco de rally és molt més complet i du també el suport del coll per a que no tinguem problemes en les cervicals en cas d'accident. És quasi esport de risc, Jesús? I per últim tenim també els guants ignífugs. Si vos doneu compte, tot està homologat per la FIA i este material caduca. Sol tindre una caducitat de 5 anys i això vol dir que després de 5 anys ja no és vàlid. Els asientos i els arnesos també. Entonces, per això és un deport també molt car. Jesús i família, moltíssimes gràcies per haver-nos atès, que disfrutes d'aquesta última carrera del campionat, que ja tens el títol, ara queda disfrutar-la i totes les que el queden pendents. Moltíssimes gràcies i moltíssima sort, que segur que d'uns anys també continuem parlant de tu. Moltíssimes gràcies a tu, vos dono una pegatineta, si voleu. Ah, que guai! Però el nostre cotxe. Porta-la, no te la quedes, Cíntia. Mira, n'ha donat 2, una per a Cíntia i una per a Clara. L'agafi per a vosaltres. Escolta, atenció als sponsors que hagin estat escoltant l'entrevista que ha fet Cíntia Martí, perquè este xic retira a Fernando Alonso en 4 dies. Jo no sé si es veu en un Fórmula 1, perquè clar, són disciplines diferents, no? La de rally, la d'eslàlom, tot això. Jo en comptes de pegatina vull un calçotet ignífug. Així tinc una data, si en 5 anys no l'he usat, malament va la cosa. Però vaja, adeu, Cíntia, gràcies.